aquí, molt bé, molt bé. Imma? La plaça Berenguer d'Entença va acollir el passat divendres 3 de desembre l'estrena del nou màping nadalenc. Els protagonistes d'aquest espectacle audiovisual que des de l'any 2015 es projecta a la plaça Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant sobre la façana de l'Hospital Gòtic, com cada any, són l'alumnat de P5 de l'Escola Mestral de l'Hospitalet de l'Infant i de l'Escola Vall de l'Hors de Vandellòs. Durant l'estrena del màping, la Regidoria de Cultura va voler entregar un petit obsequi a tots els protagonistes, gairebé una seixantena de nens i nenes de P5 del nostre municipi. El videomapping és una tècnica de projecció de vídeos sobre tot tipus de suports amb què es crea el contingut audiovisual per ser adaptat a la forma d'una superfície estàtic per fer que aquesta cobri vida.